I la bruixa, abans de convertir-se en pedra, va crear l'elixir de la saviesa. Segons diu la llegenda, qui trobi aquest elixir, que pot estar amagat en qualsevol racó del barri vell, tindrà el poder de saber-ho tot. Així com Google. No ben bé. De totes maneres, això només és una llegenda. Sí, digues. Però se sap el lloc en concret on està amagat? En el teu cap, flipat. Podria estar en qualsevol lloc. El barri vell és ple de racons per descobrir. De totes maneres, repeteixo, això només és una llegenda fantasiosa amb molt poc fonament històric. Si a algú li interessa, podeu anar a la biblioteca i investigar-ho. I podria ser que... Que no, flipat! Espereu-me! Encara no sé què fem aquí. Nois, he estat investigant a la biblioteca sobre lo de l'elixir de la saviesa i potser és veritat. Mireu, he trobat aquest mapa de com trobar-lo dintre un llibre de llegendes de Girona. Tu, però això és un rotllo. Millor anem a l'espai, a veure uns quants pibons, no? Doncs vés-hi tu sol, aquest és el meu somni de tota la vida. Seríem com els Goonies de Girona. Imagineu-vos no haver d'estudiar la resta de la vostra vida. I tu, Buba, què en penses? Xocolata! Bueno. Potser aquest rotllo dels xonis no estarà tan malament, però no feu suar, que les samarretes no hi vol pasta. Goonies, no xonis. Nois, veniu, crec que hem d'anar per aquí. Hem d'anar per aquí? I què t'ho fa pensar? En el mapa es llegeix. La ruta comença on la foscor s'obre pas a través de la mare. Aquí hi ha un túnel que és fosc, que s'obre pas a través de la mare. Amb la mare refereix a la natura, que és on ens trobem ara mateix. Això està més fosc que el futur d'en Buba. Sí que està fosc. Semblarà Indiana Jones i el Templo Maldito. Agafeu els mòbils. Espereu-me! No veig una merda. On coi ens hem ficat? Joder, m'han caigut les claus. Però no em trepitgis. Sóc on és millor tornar? Mireu allà, hi ha una llum. No voleu dir que és en mort i allò l'altre món? Tinc gana.
Vosaltres, què hi feu aquí? Mira, ya están aquí los Stranger Things de pacotilla. Sí, algun problema, supernenes? Així que flipats, eh? Però si sembleu professionals. No ho semblem, ho som. Però si porteu uniforme i tot. Oi que és preciós? L'he dissenyat jo i m'he inspirat en Gucci. És molt bufó i et queda superbé. Però com heu passat a l'altra banda, si aquí no hi ha res? Doncs mira, el que heu Pero callo. Buscaros la vida, tontaos. Vámonos de aquí. En teoria aquest és el lloc on hauríem de trobar l'accés a la sala de l'elixir. Aquí no hi ha res, només això, mira. A veure. Ei, mira què posa aquí. Gut acabat lapidem. I què vol dir això? Sona molt vulgar. Ja veus, tio. No sé. Yo sé que podría saberlo, un momento. Oye, Siri, ¿qué significa Guta Cabal Lapidem? Creo que no te entiendo. A ver, Lerda, Guta Cabal Lapidem. Comprando 2 botellas de cava y cargando en la cuenta de doña Rebeca Sánchez. No, pero ¿qué dices? ¿De qué vas, verdad? Tienes una amonestación por lenguaje inadecuado. Perdona, eso me lo dices a la cara. 2 amonestaciones. A la tercera se bloqueará el terminal. ¿Qué? Yo esta la reviento. Ja ho tinc, la gota forada a la pedra. Google Traductor. La gota forada a la pedra. Tinc una idea. Passa'm una cantimplora. Ai, tios, quin accessori més xica, que me'l puc quedar. Et quedaria diví. De verdad, ¿cuánto os tiene por aquí? Noies, això ens ha de servir per alguna cosa. Torna'ns a ensenyar el mapa. No es veu gaire, no el podries haver agafat en lloc de fer-li una foto? No podíem deixar cap prova. ¿Dónde señala la aguja? Ah, mirad, un agujero. Hauria més valgut la pena anar a l'espai, no? Però de queixar-te i col·laborar una mica, home. Mira on buba. Quina passada! És un forat de Cook. En física, un forat de Cook, també conegut com a pont d'Einstein-Rosen, és una característica topològica hipotètica descrita en les equacions de la relativitat general que essencialment consisteix en una drecera a través de l'espai-temps. És com si entre aquestes dues roques... Flipat! Talla rotllo. Veniu. Guta cauat lapidem. Això és llatí. La gota perfora la pedra. Sí, les noies han passat per aquí. Això està clar, però on són? Espereu un moment, espereu un moment. Chanel número 5, el perfum. Per aquí, veniu, veniu. Portem no sé quant de temps aquí i encara no hem trobat res. Hauria sigut millor anar de shopping. Pues sí, mira, por una vez en mi vida estoy de acuerdo con esto. Jo també, tio. No ho entenc. Hem arribat fins aquí. Hem resolt tots els enigmes, però ara no sabem què fer. Estem estancades. Hi ha alguna cosa que ens escapa. Potser perquè no sou tan professionals, pringades? ¿Te puedes callar, Matao? ¿Sabéis algo que no sepamos? Pot ser. Un moment, com heu arribat fins aquí? Vaig fer una foto d'aquest mapa a la biblioteca i hem anat seguint les seves indicacions. D'aquest mapa en concret? Doncs falta la part de darrere, flipada. Escolteu un moment. Vosaltres teniu una cosa que nosaltres necessitem i nosaltres tenim una cosa que vosaltres necessiteu, oi? Ah, sí? I què teniu? Hem trobat aquesta agulla a la pedra d'abans, oi que és preciosa? A veure, concentrem-nos. Per què no col·laborem? Si no, ens en sortirem. Vale, està bé, l'agulla és de tots. Però, Víctor, digues què hi posa darrere el mapa. Hi ha un dibuix de l'estrella de David i una inscripció que diu Quod vero est oculta sub undis axis. La veritat s'amaga a l'eix. No. De fet, la veritat està allà fora. Però està bé, busquem alguna estrella per aquí.
Nois, hi ha una estrella lluça sota vostra. Per què no passa res? Hauria de passar alguna cosa, no? Vaya mierda todo. Víctor, què deia la inscripció? La veritat s'amaga l'eix. Clar, un eix implica un cercle, es faltava formar-lo. Agafem-nos de les mans. Buba, tens l'ampolla, no? Ràpid, treu-la! Jo esta la mato. Espera. Espereu. Buba. Digues alguna cosa intel·ligent. Alguna cosa intel·ligent. No, això no. Buba, escolta'm, què és un forat de cuc? Un forat de cuc. Un cuc. Un forat de cuc. Joder, Creus que la secció de l'Elixir podria haver caducat amb el pas del temps? la temperatura de la conservació no està l'adequada, n'estic més que segura. Hauria més valgut la pena anar a l'espai. Nosaltres podríem haver anat de shopping i mira, ens trobem aquí. Bueno, tía, encara hi som a temps, si vols. Lo que yo decía, ¿cuántos hay por aquí? Doncs un forat de cuc, també conegut com a pont d'Einstein-Rosen, és una característica topològica hipotètica d'un espai-temps, descrit en les equacions de la relativitat general que consisteix essencialment en una drecera entre l'espai i el temps.